Estem refinats. No, refinats no. Ah, no? No, estem confinats. Ah, nosaltres confinats. I en Joan López afinat. Molt simpàtic. Mira, Què volies dir? que avui diré jo. Això diràs tu, l'Enigo Màrius. Exacte. La solució de la setmana passada... Aquest el dic jo. Oh, No, i tu pronuncies... ja. No, és premi. Premi. O premi. Ah, o E oberta o E tancada. Exacte. Per això se'n diu homògraf. Ah, Molt bé. I el de la setmana que ve, aquest sí que el pots dir tu. és així. Atonyinar algú amb diners. Molt bé. I mira, passa una cosa, que com que en una classe... Sí, n'hi va haver un que se li va escapar. Exacte. Doncs en proposem un altre perquè així pugueu pensar... En família. Exacte. Vinga, doncs, a veure, aquest el dic jo. Jo, No, mira, aquest me'l deixes dir a mi. S'embruta amb el pal que serveix per matar els vampirs. ai, el sé, el sé. No, sí, a veure, tu el que pots dir és quantes lletres té. A veure... 6. Molt bé. Ah, i és un joc de paraules. Clar, sí, perquè en algun cas són dues paraules. I en l'altre una de sola. Molt bé, doncs ara us deixem perquè penseu aquesta setmana. Ai, que bé.